el Lord ni la mama, oi? No, i us prometo que no farem més bromes. Nerviosa pel ball. I tu? Què? No, estava... Sí, una mica. Em concedeixes aquest ball? Canviem de parella? No, ni de conya. És per a tres súpers que fan anys avui. Per molts anys, súper! I ara, Fish and Chips. I després, l'equip Spike. I do it, you do it, and your neighbors too. What else do you need? Can we count on you? Tell it to your sister, call your best friends. Maybe you should tell your mom that the show will never end. And don't stop, keep on following the trend. I need you to clap, baby, clap your hands. Hi, everybody, and welcome to Fish and Chips, the show where we all move in English. You guys ready? Yeah! We have two great teams today. Let's meet them. I'm el Fishim. Avui tenim l'escola Escala d'Ei de Cerdanyola del Vallès. Yeah! We are fish. We are fish. They are. Hi, I'm Alex, and I love juggling. Yeah! Hey, my name is Pepa, and I like spaghettis. I els chips venen de Terrassa, l'escola, la nova. We are chips. We are chips. They are. Hey, I'm Pablo and I love playing hockey. What's up? I'm Pablo and I like skateboarding. Hello, I'm Julia and I like play basketball. L'equip que guanya el Fish and Chips d'avui aconseguirà una càmera com aquesta. Aquesta càmera és una passada, té zoom òptic, alta definició. Qui la vol? No! Però què és això? Quina passada! Al fons de la piscina dels peix hi ha un bar. I ara què hem de fer per aconseguir-la? Gràcies. Ja que hi ets, ens pots portar uns refrescos i unes olivetes? Moltes gràcies. Comencem! Gràcies, guapa. Comencem. The first game is Word Challenge. Don't stop, keep on following the trend, babe. Today is the right day, let's go have fun. Pump it up now, turn it up. Descobrim el Word Challenge d'avui. Tenim 12 paraules a la nostra sopa de lletres, 10 points per encert, i els nostres concursants participaran per torns. Tenim 6 conceptes per equip, i si un dels dos equips completa els seus, donarem per finalitzada la prova. Començarem per l'Àlex del Fish Team. Preparat? Fem el compte enrere. 3, 2, 1, go, Àlex! La girafa no perd ni un segon. Marca bé cada lletra. I, O, A, creuant tot el Word Challenge. I. Giraf. Giraf, una de les paraules més llargues d'avui. Paula, agafa la clau. K. I. K. K. Sí, també la clau per aconseguir
10 punts. Ara sí, Pep. La pilota. Un minut i mig. Vol! Vol, pilota, boníssima, Pablo. El llibre. Va, per bon camí, molt bé. Book. Book, llibre. El Noah. La Inoa tria el diamant. Diamond. I creuant tota la sopa, l'encerta el diamond. Un minut, la Júlia selecciona el lleó. L-I-O-N. Lion. Lion, el rei de la selva. Àlex, et torna a tocar. Els nostres concursants no n'han fallat cap encara. L'home. Man. I també l'encerta, man. Paula, sorprèn-nos. El clip. C-L-I-P. Clip. Clip, clip, 30 segons. Pep, et toca a tu. Només 4 paraules per resoldre. El cuiner. Pep, se t'acaba el temps, li toca al Pablo. La cadira. C-H-A-I. Chair. Chair, cadira, todo. El Noah. 3, 2, 1, times up. S'acaba el temps. Resolem els conceptes que els nostres concursants no han completat. Els del fish, la carretera, road, i el cuiner, cook. I la sabata del Chips Shoe. El fish team ha fet 40 punts i el Chips team 50. Second game is Crazy Ball. De boles a la piscina i cada encert val 20 punts. Però si trobeu, nois, Àlex, em sembla que el que estàs buscant és això. Tu en tens una d'igual dins l'aigua que val 100 punts. Estaria molt bé que la trobessis. Els temes d'avui. Terror, terror, fish up, peixateria, human body, el cos humà, issues, sabates. Tenim 2 minuts per fer la prova. Àlex, preparat? Fem el compte enrere. 3, 2, 1, go! Busca la Golden Ball. Totes les boles fora de la piscina. La tens o no, Àlex? Encara no. La busca entre les boles. És molt complicat trobar la Golden Ball. Cuidarà tota la piscina, Àlex. Em sembla que hauràs d'agafar una altra. No rendeix. Àlex, arrendeix. No agafa la Golden Ball i n'agafa una de normal. Un dels seus companys la trobarà. La passa pel detector, gols. Nosaltres en tenim 206. Llàstima, és incorrecte. No passa res, no passa res. El Pep la busca, el Pep la trobarà. Bons eren ossos. Que fa resistir aquesta cosa, en vol. Eren ossos, Àlex. Bons eren ossos. La passa pel detector. Slippers. Down slide. Busca. Llàstima. Slippers eren sabatilles, Pep. Cap amunt. 40 segons. Ara seria important trobar la Golden Ball. No la troben, no la troben, no la troben. Ara sí. Sembla que l'ha trobat. No, tampoc. Llàstima, n'agafa una altra de 20 punts. La passa pel detector, 20 segons, Werewolf. S'acosta els contenidors. Dubta. I l'encerta. Oh, Mallor. A l'aigua. 3, 2, 1, time's up. Llàstima, Àlex.
S'acaba el temps i no hem trobat la Golden Ball. Està amagadíssima al fons de tot. No passa res, Àlex. Nois, Àlex. Seu aquí. Queda't aquí segut, queda't aquí segut. Nois, hem tret 3 boles de la piscina. Àlex, descansa, n'heu encertat una. Sumeu 20 punts i porteu 60 punts acumulats. Passa, Àlex. Passa, baix. Els de casa ja podeu jugar al Crazy Balls allà on vulgueu. L'objectiu del Crazy Balls és fer avançar la pilota a través d'un circuit d'obstacles per recollir les lletres que formen la paraula. Un cop tingueu la paraula, heu de deixar caure la pilota al contenidor on pertany. Ja us la podeu descarregar gratuïtament a l'iPhone o a l'Android. Molt bé, nois. Que no us passi com els fits del Golden Ball és important, però també és important sumar punts, d'acord? Paula, ens fem el compte enrere. 3, 2, 1, go, Paula! Mira, ha trobat la Golden Ball a la primera. S'acosta el detector, nedant entre les boles. A veure si l'encerta. Punt, no t'obliguis el detector. Lobster és la paraula. Down the slide. No perdem la Golden Ball. A quin camp semàntic anirà Lobster? Sí, senyor, Paula. Lobster és de resta. 100 punts pel Tsipsim. Atenció, Paula. El Tsipsim ja ha trobat la Golden Ball. Ja porten 100 punts en aquesta prova. Oh, Pablo. Faig una bola pel detector. Flip-flop. Vinga, Pablo. Dubta i encerta. Senyor Pablo. Érem xancletes. La Júlia la passa pel detector. Blues. Saltés, down the slide, go. Costa els detectors. Sí, senyor. L'encerta. També anava a sabates. Boots són botes. Hurry up, 30 segons. Salmon. Va ser el tobogan. Ens posa detectors, no dubta. El salmó. Es pot menjar cru. Ens trobem a la peixateria. Pablo busca, se té una de les boles, 2 segons. Va, Pablo, que encara ets a temps. 5, 4, 3, 2, 1, time's up. Un aplaudiment per Pablo i pels altres. Fus aquí dalt, Pablo. Bueno, molt bé, nois, hem trobat la Golden Ball. Importantíssim, heu tret 4 boles de la piscina, una era la Golden Ball, les heu encertat totes 4, sumeu 160 points i porteu acumulats 210. I ara ho celebrarem, let's dance, like nobody's watching. Dance like nobody's watching. Els nostres malabaristes se'n van, punxarem 5 cançons i els nostres concursants hauran de completar la frase que jo els donaré. Quan soni el nostre claxon, un dels dos equips pitjarà el seu polsador i podrà contestar. Són 30 punts per encert. I comencem, nois, ens posem els cascos. The first song is Don't Wake Me Up by Chris Brown. Chris Brown will say... Tell me what is the music, eh? While you eat bread, B, just go ahead, C, inside my head. Hey, DJ. No time to sleep. If your heart is a pillow, this love's the bed. Tell me what is the music inside my head.
wake me up, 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 up. Don't wake me up, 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 up. Don't wake me up. Fish team, your answer. Sí. ¿Qué digo la sí? Sí, inside my head. Let's check it. Decent, Holly. What is the music inside my head? Digue'm, què és aquesta música que tinc al cap? Això és el que deia el Chris Brown. The next song is by Justin Timberlake, featuring Timbaland. The song is called Sexy Back. Justin Timberlake will say, it's just that no one, A, travels so far away, B, makes me feel this way, C, plays the banjo every day. Hey, DJ. I'm bringing sexy back. Travel so far away. Travel so far away. Let's check it, Alex. Llàstima, la resposta correcta era la B, makes me feel this way. És que ningú em fa sentir d'aquesta manera. No pateixis, Alex, encara ens en falten tres. The third song is by Carmen. Hello is the name of the song. Carmen will say, you gotta love me, A, like you ain't loved nobody before, B, but my mother loves me more, C, like you loved me 20 years ago. Hey, DJ. Team. La U. Bueno, la A. Què diu la A? Like you are loved nobody before. Let's check it. Molt bé. Ara sí. You ain't loved nobody before. M'estimaràs com no has estimat mai a ningú. The next song is The Last in the Echo by Linkin Park. Linkin Park will say, this time, A, I finally let you go, go, go. B, everything is slow, slow, slow. C, I want milk from this cow, cow, cow. Hey, DJ. Team. Ei. Ei, què diu la ei? I finally get let you go, go, go. I finally let you go, go, go. Let's check it. Go, go, go.
Adam. Finally let you go, go, go. Aquesta vegada, per fi et deixo marxar, marxar, marxar. The last song, l'última cançó, is I Cry by Flo Rida. Flo Rida will say, I cry just a little, A, when I'm watching the show, B, when I go with the flow, C, when I think of letting go. Haiti J. No m'ho puc creure. Sí. Sí, Àlex. Sí, when I think of letting go. Let's check it. Àlex, no pateixis més perquè l'heu encertat. Of letting go. Ploro només una mica quan penso en deixar-ho estar. El Fish Team s'ho ha proposat i ha recuperat punts en aquesta prova. Aquest és el best dancer d'avui. Aquí el tenim, és el nostre best dancer. Per tot a tu no necessita batedora, només li cal engegar la ràdio. Vine aquí, vine aquí amb mi. Un aplaudiment per ell. Com ho fas, això? Gràcies, guapo. Féssim, en aquesta prova ha fet 120 punts i el Chipsim no n'ha pogut fer cap perquè els Fes han pitjat el polsador cada vegada els primers. Els marcadors van així per ara. Féssim 180, Chipsim 210. Arribem a l'última prova de Last Game. It's the Wild Splash. Preparen l'Àlex i la Paula. Farem tres rounds, algunes de spelling i unes altres de maths. Començarem per maths i pel Fish Team, que porten menys punts acumulats. Àlex, you ready for some action? Welcome to the Wild Splash. Fem el compte enrere. 3, 2, 1, go, Àlex! 1 plus 50. 51. Correct, 51. Paula. 14 minus 3. 16? Incorrect, 11 is the answer. Alex. 13 plus 7. 20. Correct, no pateixis tant, està bé. Paula. 10 plus 16. 26. Correct, 26. Alex. 11 minus 4. 16. Incorrect. The answer is 7. Paula. 12 times 2. 24. Correct. 24. Alex. 18 minus 12. 18 minus 12. 18 minus 12. Incorrect. 6. S'ha acabat el temps. Alex. Paula. Alex. S'ha acabat el temps abans que l'encertessis. Hem de contestar més ràpid. Pep, et prepares tu i el Pablo. Començarem pel Chipsim i farem spelling. Pablo, et fem el compte enrere. Vens molt engominat, no sé com sortiràs de la dutxa. 3, 2, 1, go, Pablo. C, A, T. Circ? Incorrect. Catch is the answer. Pep. H-E-R. Shay. Incorrect. Her is the answer. Pablo. N-A.
Nile? Correct. R-E-N-T. Com, com? R-E-N-T. Rint. Incorrect. Només tenim un temps per contestar, Pablo. A-L-I-E-N. Alim... Alien? Correct. Ei. Pep. V-I-S-I-T-O-R. Visitor. Correct, visitor. Pablo. And time's up. Ens ha posat la munt de la cara, Pablo. Pep, sortim. Es preparen les últimes concursants. Arrencarem pel festim i farem spelling. Ainhoa, fem el compte enrere. 3, 2, 1, go, Ainhoa. S, A, D. Set. Correct. Julia. M, A, P. Nip. Incorrect. Nah. That's the answer. Ainhoa. E, V, I, L. Ival. Correct, Ival. Julia. D, A, T, E. D, T? Incorrect. Yeah, just D. Ainhoa. R, E, L, A, X. Relax. Yeah, correct. Julia. Julia. J, A, G, U, A, R. Genio? Correct, the answer is Jaguar. Ainhoa. M-I-S-S-I-O-N. Has de ser més ràpida, incorrecta. Oh, no! Júlia, Ainhoa, sortim de les dutxes. Tots s'han pringat, però aquest és el millor pringat d'avui. Aquí la tenim, la Paula. És la nostra millor pringada. Un aplaudiment per ella. Has fet un cromo, no per la pinta, sinó per com enganxes, Paula. El Fest Team ha fet 300 punts a Wild Splash i el Chef Team n'ha fet 200. Però les puntuacions finals i decisives del programa d'avui són aquestes. Fest Team 480, Chef's Team 410. Qui guanya avui és el Fest Team, l'equip del Pep, l'Àlex i l'Ainhoa. N'hem trobat la Golden Ball, prem guanyat igual. Paula, Pablo, Julia. See you soon, guys. Ens acomiadem. This is Fish and Chips. L'equip Spike.
Supers, orienteu bé les antenes per aconseguir-lo. Connectem, el nou disc del Super 3. Connecta amb 13 noves cançons. La seva música et farà volar per l'espai.